Per més que saps la derrota o el camí, n'ignores l'horitzó. La nit que et gronxa és inabastable i freda. D'on bufa el vent? Mentre la proa avança trencant la mar, el gel, la fosca, la fusta del vaixell es patega, es plany. L'aigua esquitxa en frecs de pedra humida. Capcineja la nau. Els vidres trontollen. Els flancs s'afona la brana i desapareix sovint dels ulls i el cor. Quin estrany encís et manté aquí, rebent esporuguit aquesta força.